Les tres ovelletes i el llop. Conten que hi havia una vegada una ovella que tenia 3 filles, a qui estimava molt. Vivien en una cabanya a l'entrada del bosc. Un dia, la mare ovella havia d'anar al poble veí per visitar la seva germana, que estava malalta. Fietes, he d'anar a veure la tia, que està malalta. Vés-hi tranquil·la, ma mare. Nosaltres ja som prou grans per quedar totes soles una estona. Ai, mentre no hi sigui, heu d'anar alerta amb el llop. És molt dolent i voldrà aprofitar aquesta oportunitat per fer-ne alguna de les seves. Anirem alerta, no passis pena. Si toquen a la porta, no l'obriu fins que no estigueu ben segures que no és el llop. Bé, Ai, bé, Mua. idò també. Bé. Bé. La mare se'n va anar una mica intranquil·la. Es fiava de les filles, però el llop era molt llest i estava sempre a l'aguait. I és clar, va veure amagat darrere un arbre que l'ovella mare deixava les 3 ovelletes totes soles i va decidir aprofitar l'ocasió. Toc, toc. Qui és? Som jo, la mare. Què vols? Deixeu-me entrar, que m'he deixat el paraigües a casa i qui sap si en tornar voldrà ploure. Au, bé. Et penses que som maneites? La mare no té una veu tan gruixuda. Rabiós, el llop se'n va anar. Després d'una estona, de la gana que tenia, va tornar. Havia menjat una mica de guix perquè així la veu que era gruixuda fos més fina. Toc, toc. Qui és? Som jo, la mare. Què vols? Deixeu-me entrar, que he deixat la medicina per a la tieta. Ara t'obrim. La teva veu és fina, no és gruixuda com la del llop, que fa una estona ens ha volgut enganar. Un moment, ma mare, mostra'ns la poteta per davall la porta, així estarem ben segures que ets tu. A veure... I aquesta pota és negra com el carbó. La poteta de ma mare és blanca, no pot ser que sigui ella. Obriu-me. No, ets el llop. Aquesta vegada no ens enganyaràs. No ens enganyaràs. Ja podeu imaginar-vos com es va enrabiar el llop. Però la gana encara feia més dolent i sempre tenia un nou pla. Per això va anar a veure el forner del poble. I què ha passat, senyor Llop? Quin mal. Me podríeu donar un poc de farina que m'han dit que cura tots els mals? Ah, sí? No ho sabia. Aquí tenia una mica de farina. On l'he de posar? Aquí, a les potetes. Auida, a veure si és un bon remei. Oh, moltes gràcies, senyor forner. I dit i fet, amb les potes plenes de farina blanca com la neu, el llop va tornar a visitar les 3 ovelletes. Toc, toc. Qui és? Qui és? Som jo, la mare. Què vols? Deixeu-me entrar, que he deixat la bossa. Ah, no. Si ens enganyes i ets el llop, què? No ho som. Podeu estar ben tranquil·les. A veure, mostra'ns la poteta. Aquí les teniu, filletes. Si és blanca, ara t'obrim ma mare. Sí, bé. Hola! És el llop! Ens has ben enganyat! Sí, i tens tanta gana que us menjaré senceres. Una! Dues! Bé! Tercera? M'ha fugit aquesta punyetera. Bé, me la menjaré un altre dia. Són boníssimes. Que som de llest. Crec que em mereix una bona becadeta. Després d'una estona, la mare ovella va tornar i imagineu-vos quin regiró que s'endugué.
va trobar tota la casa feta un desastre. De les ovelletes no en va trobar ni rastre. Ai, que havia estat el llop! Ai, que som una desgraciada. El llop s'ha menjat les meves tietes. Ai, quina desgràcia. Totes no! Ma mare, jo m'he pogut amagar darrere una olla. Ai, fieta, conta'm què t'ha passat. Ha estat el llop. No sé com ens ha enganyat i ha aconseguit que li obríssim la porta. Ai. Què és això? Sembla que qualcú ronca. Anem a veure qui és. Oh, és el llop! Mare, fas com un tronc. Calla, calla. No sents un altre renou? Com unes veus? Sí, se sentia una renou. Unes veuetes cridaven: ajudar-nos a sortir. Eren les dues ovelletes que s'havien pesolat al llop. Com que el llop se les havia menjades senceres, encara eren vives. Encara són vives. Ai, què farem? Ves a cercar les tisores i el fil de cosir. Va. Tot univat, ma mare. I així, sense fer renou, la mare va obrir la panxa del llop en cura de no despertar-lo. Una a una sortiren les dues ovelletes sanes i estàlvies. Ara li donarem una bona lliçó a aquell llop. Què farem? Aneu a cercar pedres al torrent. Pedres del torrent? Sí, duis-me les pedres més pesades que trobeu. I ràpid! Bé. Que després el llop es pot despertar en qualsevol moment. Bé. I la mare ovella va col·locar les pedres dins la panxa del llop i després li va cosir la panxa. El llop no es va entémer de res. Anifies, ara ens hem d'amagar abans que es desperti. Bé, i jo també. Veniu. El llop va dormir un poc més i després es va despertar. Oi! Oh, em sent molt pesat. Sembla que en comptes d'ovelletes m'he menjat còdols. Ai, com em costa caminar. Tinc una setada. Crec que aniré a cercar un pou per beure aigua fresca. El llop va caminar una mica més i va trobar un pou. Tenia molta set. Va tirar un poal dins el pou i quan el va anar a treure la corriola, el pes de les pedres el va fer caure. Ah, que me'n fot! I aquesta és la història de les 3 ovelletes i el llop. I conte acabat, conte contat.